És fascinació, és hipnosi, és inquietud i és sàtira. L'obra de Calders és una invasió subtil de la millor literatura i avui a Rius de Tinta volem recórrer el seu llegat. I comencem on toca i amb en Joan Melcion, un dels màxims especialistes a la seva obra. Per tant, Joan, Calders té un passatge des de fa 3 anys també una llibreria, vaja, l'empremta de... No? Un bar. I un bar, exacte. La seva empremta a la ciutat és immensa, no?, per tot arreu. Sí, sí, sí. Jo crec que és... Sant Antoni, vaja. Sí, i sobretot aquest barri que era el seu barri, és allà on va viure molts dels anys que després de la seva tornada de l'exili primer va passar per Sant Cugat, però després ja va venir a viure aquí, en aquest barri, aquí al carrer Borrell, el número 91. 23 anys a Mèxic, no? 23 anys a Mèxic, sí. Com marca això l'escriptor, la persona, ja, de moltes maneres, com ja sabem, no? Sí. Ell va tenir una vida allà a Mèxic una mica complicada, perquè, com ja sabeu, ell estava casat aquí, a Barcelona, a 7 Casals, tenia un fill, va haver de marxar a l'exili per la guerra, i allà es va retrobar amb la germana del Tisner, la Rosa Artís. Es van enamorar i van iniciar una relació. Va formar una família allà, va tenir 3 fills més allà, es va separar de la seva dona, la seva idea sempre era, evidentment, la de tornar, no? De pensar que allò, tot i que l'havien acollit molt bé a Mèxic, no era el país era d'aquí, però clar, tenia tots els problemes del retorn, tant de caràcter polític com el medi, el que el preocupava, sobretot, eren també problemes personals, perquè tenia sempre la por de que quan tornés aquí, el divorci no estava acceptat legalment, que l'acusessin de bigàmia. Finalment, l'any 63, tot això es va poder resoldre i va ser quan va tornar. Tu diries, Joan, que per algun determinat, sobretot tipus de públic, el Calders contista ha eclipsat el novel·lista. Ell interessava també a la distància llarga com a contista. Potser la seva obra l'ha superat. És possible, però a veure, el Calders es considerava per damunt de tot un narrador. De fet, la seva primera producció té més novel·les que contes. Que contes, sí, sí. El que passa és que també les seves circumstàncies vitals, les dificultats per publicar, feien que es refugiés en el conte com un gènere que li permetia publicar, que a més li permetia publicar, i a més és el gènere que li va permetre també experimentar i anar una miqueta més enllà. De tota manera, jo considero sempre que la seva gran obra, la que defineix millor Calders, és una novel·la, que és La ronda naval sota la boira, que allà és on tria el Calders en estat pur, i em sembla que és allà on ell va abocar tota la seva força i tota la seva potència creativa. Evidentment, tota la seva producció contística és la que es va donar a conèixer, el que el va fer saltar la fama, i realment és, jo penso que és un dels grans contistes universals del segle XX. En el cas de Ronda Naval i el naufragi, tu també has delimitat uns quants ítems, idees, no? Fins i tot objectes importants, sí, en l'obra de Calders. Recordo els rellotges, no? Sí. Aquí quin punt, quina dimensió té el temps i el pas del temps? Bueno, és que el temps i els rellotges, perquè fixa't, el temps és una cosa... És on vivim, què és? Si ens féssim una pregunta sobre què és l'univers, l'existència, potser arribaríem a la conclusió que és això, simplement temps, no? Agafant la fórmula de l'Einstein. Però els homes, què hem fet? Hem volgut delimitar el temps, i el temps li hem donat números, li hem donat un sistema de comptabilització, i a més hem creat objectes per dir... Llavors hem arribat a confondre el concepte, que és etèric, és el del temps, amb un dels mecanismes de representació del temps que ens hem dotat nosaltres mateixos, no? Per això ell, sobretot, també utilitza això, els invents, que és un altre dels temes recurrents amb el Calders, perquè sempre també és això, a veure fins a quin punt l'home pot dominar a través dels seus invents, de les seves capacitats per delimitar les coses, una cosa que no acabem d'entendre, no? Com és que... Perquè les grans preguntes que et podries fer, què hi fem aquí, d'on venim... On anem? I aleshores aquí, d'aquests 3 toms, és on tu tens també una història personal amb Calders, no? Sí.
Bueno, això era, dic, jo quan estudiava estava, vaig fer un treball sobre el Calders, jo tenia el professor Joaquim Moles, havia parlat amb el Calders, li havia preguntat a veure si tenia algun inèdit, alguna cosa per publicar nova, em va dir que sí, que tenia un recull de contes. Bueno, amb tot això, jo vaig... Bueno, Calders i Moles tenien una relació una mica tensa, perquè el Moles havia publicat feia uns anys un llibre que es deia Literatura de Postguerra, en què no deixava gaire bé el Calders. A conseqüència d'això, el Calders va fer una sèrie d'articles a Serra d'Or, també polemitzant amb el Moles. Aleshores, no es coneixien personalment, però sempre hi havia, una certa diventor i es feia una... Llavors, bueno, jo vaig fer d'intermediari, simplement. El que vaig fer va ser un dia doncs, dir, bueno, doncs sí, el Calders té inèdits i el Moles tenia interès a publicar-ho a edició 62 i els vaig convocar aquí, en aquest bar, als Tres Tombs, i aquí és on es van conèixer, on van llimar les diferències i on van acordar publicar aquest recull que es va dir l'Invasió Subtil, i a partir d'aquí doncs, va ser edició 62 l'editorial que va anar publicant tota l'obra del Calders. A més, amb la sort que va coincidir la publicació de l'Invasió Subtil amb l'estrena d'Antaviana, que va ser un èxit de teatre i que va fer que tingués un efecte multiplicador també de l'èxit de l'Invasió Calders. Va ser una mica on va néixer el bombó. D'alguna manera, tot va començar també aquí, no? Fa poc, l'Anna Rosa Calders, neta de l'escriptor, va escriure: «Crec que el meu avi estaria molt orgullós que una llibreria compromesa amb el país portés el seu cognom». I fins aquí ens ha dut el l'Itineraris aquesta setmana. Hola, benvinguts a la llibreria Calders. Soc l'Abel Cotillas, llibreter. Volem felicitar el lector o lectora que ha guanyat, que troba la llibreria i ha guanyat aquest magnífic llibre, una novel·la increïble de William Vollmann, una novel·la que ja té uns anys, és del 2005, i titulada Europa Central. És un llibre magnífic, una novel·la sobre la Segona Guerra Mundial, el qual l'autor, que té un talent narratiu increïble, aconsegueix posar-nos dins del cap i dins de la situació de diversos personatges, des d'un telèfon fins a la nòvia de Lenin, fins al general Paulus, i que té una capacitat fantàstica per explicar tot aquell univers, tota aquella tragèdia i tot aquell drama. Un llibre super recomanable i que esperem que li agradi molt al guanyador o guanyadora del premi. La llibreria Calders és una llibreria que vam obrir amb la meva sòcia, la Isabel Sucunza, a l'abril del 2014, a Barcelona, al barri de Sant Antoni, i és una llibreria que, una mica en broma i una mica en sèrio, ens definim com una llibreria especialitzada en llibres, perquè la nostra prioritat, diguéssim, a l'hora d'escollir, a l'hora de pensar, a l'hora de plantejar-nos-ho tot, el punt de partida sempre són... intentem que siguin els llibres. Nosaltres som una llibreria clàssica d'humanitats, per dir-ho d'alguna manera. El món del llibre, entre escriptors, crítics, autors, públic, lectors, llibreters, professionals, amateurs, se crea una xarxa de confluències i d'interessos que és molt enriquidora. I la nostra relació amb el client intentem que sigui una mica aquesta, és a dir, les coses que nosaltres anem descobrint o que ens interessen o que coneixem, pel que sigui, intentem transmetre-les a la clientela que ve per aquí, i al revés també intentem estar molt atents a les coses que els propis clients que venen aquí ens recomanen. Vull dir, és una relació molt, molt de retroalimentació contínua. Venim de la Pols. Van excavar davant de casa seva. No volien dir-li si feien una piscina o la base d'una glorieta. Es tracta d'una sorpresa. Responien a cada pregunta d'ell. I ho fou, perquè quan van completar les mides, li donaren allò que se'n diu cristiana sepultura. Un dels edificis que el modernisme va aixecar en els seus quadrats d'or va ser la Montaner i Simon, projectada per Domènec i Montaner, seu de l'editorial homònima on va treballar Calders. I aquí, on ara hi ha la Fundació Tàpies, és on hem quedat amb la seva tercera filla, la Tessa Calders, dona de saviesa hebraica, conviccions fermes i records ben vius. Tessa, ara fa més de 50 anys, això era el nou editorial. Vau tornar a Mèxic i el teu pare l'any 63, si no m'erro, va començar a treballar. Vam tornar al 62 i va començar al 63. Sí. Va començar a treballar. I com recordes la feina que feia aquí a la Montaner i Simon? Perquè ell era, bàsicament, era la filial, no?, d'una editorial que ja ell ja estava... El meu pare, mentre vam viure a Mèxic, va treballar sempre per compte propi, era un autònom, que diem ara. Llavors feia dibuixos per l'editorial Utea, que el propietari era el mateix propietari de la Montaner i Simon, que era un senyor que es deia González Porto. I aleshores aquest senyor, que viatjava molt, l'amo de les editorials, quan va saber que el meu pare tenia intenció de venir a Barcelona, li va dir: «Ah,
jo tinc un editorial allà i llavors hi va treballar aquí fins que es va jubilar. I la podia fer compatible amb l'escriptura? La feia compatible amb l'escriptura perquè ell sempre es va llevar molt d'hora per escriure. Es llevava a les 5 del matí per escriure i això és el que feia. Com recordes els anys de l'exili i aquesta idea del retorn, no? No sé si era una idea permanent que t'anava sentint. Nosaltres sabíem sempre que estàvem descol·locats, que vivíem en el lloc que no ens corresponia, això era una cosa que la teníem claríssima, que hi érem de pas, que allò no... Nosaltres havíem d'anar a viure a Catalunya. Els meus avis s'escrivien amb els meus pares cada setmana, rebien carta. Nosaltres anirem a viure a Catalunya i a Catalunya era... Vaja, era el paradís, allà tot era fantàstic. Les taronges eren grosses, els préssecs eren monumentals, el clima era perfecte, la gent era civilitzada. Era el lloc ideal i allà doncs, estàvem molt bé, perquè vivíem, doncs, ens havien acollit gràcies, molt bé, però hi érem de pas. Així com la meva mare hi era de pas i estava ben integrada amb gran part de la gent, doncs, el meu pare sempre es va mantenir en un cercle molt restringit. No, a part, treballava moltíssimes hores, moltes, moltes hores, mai no va fer vacances, mentre els 24 anys que vam viure a Mèxic no va fer vacances ni un sol dia a la seva vida. I les hores que tenia de lleure, doncs, les passava amb la família, amb els germans de la meva mare, amb els amics més íntims que tenia. Hi havia pinya entre la gent de l'exili, és a dir, entre la comunitat cultural catalana? Hi havia pinya entre la comunitat cultural catalana, eh? Res a veure amb l'espanyola, quan parlen de... No. A casa ens fèiem amb la comunitat catalana i anàvem a l'Orfeo Català i els nostres amics eren catalans. Amb la comunitat espanyola jo no en vaig conèixer mai cap. Mai cap. Clar, quan va venir tu tenies 12, 11 anys? 11 anys. 11 anys, no? Mm. I, suposo que no és cap mite aquesta idea del xoc cultural. Quan un arriba, vas créixer a Mèxic, de cop i volta com va ser per tu l'arribada? Bàsicament, jo trobava fantàstic haver d'anar finalment a Catalunya, perquè no entenia què hi feia. O sigui, estàvem fantàstic, però jo pensava, quan ens enviaven fotografies del meu germà gran, que era el fill del primer matrimoni del meu pare, i el vèiem aquí abrigat, jo pensava, i aquest per què ha tingut la sort de néixer allà on t'ha d'estar? I què té a veure? No... Llavors, això sí, molta il·lusió, vam tardar molt a arribar, perquè vam agafar un vaixell que va tardar més d'un mes, a tot arreu parava, era una cosa espantosa, i finalment, quan vam arribar, doncs sí que ens vam quedar de pedra, perquè era una cosa espantosa, vull dir, era una cosa gris, la gent estava esporuguida, tot era mig brut, no es podia dir res, no... Calleu! No, la gent, una cosa tan estranya, i... Una actitud que jo fins i tot ara la puc percebre amb la gent de la meva edat. Que ja és gent poruga. Esclar, no m'estranya, feia por. No m'estranya. Néixer en aquelles circumstàncies... Imagino que viure aquí als anys 50, als anys 60, devia fer por. Feia por, esclar, m'imagino que sí, però era una cosa que jo no l'entenia. No l'enteníem. A més, nosaltres vam anar a viure a Sant Cugat, vam anar a l'escola Tagore, l'escola aquesta que era del Ramon Fuster, una persona extraordinària, jo el vaig tenir de professor. I era una escola que hi anaven nens de Sabadell i de Terrassa, gent, fills d'industrials i tot això, i no podien admetre moltes famílies que nosaltres fóssim fills d'un divorciat. I era allò que... no pot ser, amb aquests nens no us hi feu, perquè coses d'aquesta mena que ens semblaven absolutament... però paranormals. Tu, com a lectora del teu pare, has sabut, des de petita, o des que vas començar a llegir-lo, t'ha costat separar la persona, la figura? Sí, per començar, nosaltres no vam saber que el meu pare escrivia fins que va guanyar el Sant Jordi, perquè ni mai a la vida... És que no ho sabíem, ni que es dedicava a escriure. Aleshores, jo, quan vaig començar a llegir-lo, que va ser als 12 anys, l'he trobat fascinant tota la vida. Tota la vida, fascinant, absolutament, i que realment, si hagués estat un escriptor de llengua anglesa, jo ara no seria aquí perquè seria Honolulu, ventada amb 40 esclaus, i no vindria baixada. I jo, des que el vaig començar a llegir, la primera novel·la que vaig llegir no va ser L'ombra de la Tzavara, aquesta no vaig tardar molt, però una de les primeres coses que vaig llegir va ser Ronda naval sota la boira, i no l'he deixat de llegir mai, perquè em sembla una novel·la absolutament extraordinària, fora de tot paràmetre,
amb un... Vaja, que no s'ha descobert en absolut. I potser no es descobrirà mai, perquè ja fa anys que s'arrossega, no? Clar, després hi ha una altra literatura que un lector qualsevol llegeix com a altíssima literatura epistolar i que imagino que en el teu cas també fas una lectura diferent. Penso en les cartes d'amor a la teva mare. No, les cartes em semblen absolutament originals i diferents de tot i totalment com era ell, que no era una persona gens pedant. I les cartes, això és el que és un reflex, no? Que se n'enfum d'ell mateix, que, o sigui, era una cosa especial, especialíssima. I aleshores era impossible estar al seu costat, avorrir-te ni un moment, perquè eren tots els comentaris que feia en tot moment, tan enginyosos, tan intel·ligents, tan fora de la norma, tan descol·locats, tan... que era una cosa diferent. Jo no recordo haver-me enfadat amb el meu pare mai a la meva vida, ni quan era petita, ni quan era adolescent, ni quan era... Mai. Mai, perquè donava la volta a totes les situacions que podien ser tràgiques o tenses o preocupants. Ell feia un gir en un moment determinat. Ell era molt pesat perquè patia molt. Era molt patidor, aleshores, si havíem d'arribar a les 5, a les 4 ja patia. I això era espantós. Però aleshores, quan arribaves, ja deia la cosa aquella que ja te n'oblidaves i ja no... Hola, sóc la Duna. Hola. Mira, és el conte que més m'agrada que explica amb el Campi. Ah, molt bé. A veure, m'expliques? Explica'm de cap, a veure. Explica'm. Què? Explica'm, explica'm. Aquest conte es diu Nera Canera. Hi havia una vegada una família plena de peixos vermells i només n'hi havia un que es deia que era negre. Un dia un tiburó va venir que se volia menjar i llavors el Nera Canera se'n va escapar i... Es va veure el mar tot ple de coses de criatures. Mira quin arbre més ple, té moltes pomes. Qui se les menjarà? I qui se les menjarà? L'ocellet. L'ocellet, Josep, se les menjarà? Un ocellet. Mira quin arbre més verda. Hi ha un animal amagat. Quin animal pot ser? Un cuc. És un cuc. Mira quin home ronxot. Hi ha algú. Un pollet! Un pollet! Molt bé! M'agrada molt perquè m'agrada el fons del mar. Nens, teniu que llegir aquest conte, perquè és molt bonic el fons. A Rius de Tinta tornem a desplegar el mapa per connectar llengües i literatures, traductors i llibres. Avui, a Terrer Masagreb. Sí? Hola. Hola, sóc en Boris, sóc de Croàcia, de Zagreb, i sóc un traductor de català al croat. El llibre que vaig traduir l'any 2006 o 2007, La pell freda, va ser el primer llibre català traduït al croat. Tu pots imaginar? No n'hi havia cap abans, cap llibre. N'hi havia alguns fragments, alguns poemes traduïts al català per alguns traductors. N'hi ha gent que parla català a Croàcia. Alguns, com dir-ho, intel·lectuals que van viure a Barcelona i van aprendre el català, però cap d'ells es dedicava a la traducció de la literatura catalana. I amb aquella primera proposta de traduir Sánchez Piñol vam començar una mica amb les traduccions del català. Després, jo crec que la feina de l'editorial que va publicar aquesta primera novel·la va ser molt important perquè van continuar amb la literatura catalana i vam invitar els autors a Zagreb a la Fira del Llibre presentant una literatura que no és petita, però a Croàcia no es coneixia. Però ara, després d'aquesta feina que estic fent jo amb diferents editorials,
també han sortit altres traductors, perquè hi ha una universitat en una ciutat petita de la ciutat de Zadar, que no és la capital, on es donen classes de català. Escoltem com sonaria Rafael Nadal en croat. Te noci nije oka sklopio, kao ni sljedećih noci. Pokušaval se prisjetiti prošlosti sazdane od igara i nevinih pustolovina s Frankom i Giovanom, ali uspomene su mu nadirale iz suprotnog smjera i jasno mu davale do znanja da je samo on odbijao prihvatiti istinu koju su svi znali i u što su ga nastojali uvjeriti. Prisjetio se posljednje godine u Bariju, onoga dana kada je pobjegao s nastave i otišao u luku da bi se oprostio s Džokavacom koji je otišao u rat u Etiopiju. Amb una hereva declarada de l'univers caldercià, ens hem citat en un espai que, per definició, immobilitza. L'escriptora Mar Bosch ha reinventat literàriament el gènere de l'entrevista de feina. Les seves generacions espontànies revelen la mirada inquieta i la llengua hipercodificada de qui ha sabut pair tot un món de lectures. Clar, aquí al Museu de la Seda de Barcelona, una de les sensacions que un té, envoltat d'aquestes figures, és que són una representació mimètica de la realitat, però no acaben de ser la realitat, no? És a dir, passa això que avui parlem a vegades de la narrativa fantàstica que genera aquesta sensació d'inquietud i d'estranyesa, no? Sí, sí, i fan una mica de por, fins i tot, no? Allò que aconsegueixes amb certes ficcions que s'acosten tant a la realitat que espanten, no? Exacte. A tu, Marc, suposo que has crescut no només com a lectora, sinó com a escriptora, envoltada d'aquesta manera d'enfocar, no? Quan un ja fixa la mirada sobre determinats elements pertorbadors, per dir-ho així, que al capdavall, el fantàstic, el que fa és això, no? Sí, sí, he crescut en tots els aspectes en els últims anys, però sí que és veritat que quan escrius sobre determinada ficció i sobre determinada mirada, un cop hi ets, això ja és una cosa molt personal meva, eh? Et vas creixent, no? I la gràcia, potser, o el que aprens més amb l'ofici és saber-se aturar en un punt on aquesta descripció fantàstica de la realitat o aquesta descripció més o menys fidel de la realitat no arribi fins al punt del ridícul o de la poca verisimilitud, no? Però això és un viatge necessari, no? Parlant d'aquest viatge i parlant d'humor, i veig el llibre que tens a les mans. Quin llibre és i per què l'has portat? Bé, aquest llibre l'he portat perquè era primet. És un bon llibre. Sí, i és una selecció una mica antiga ja dels millors contes d'en Pere Calders. L'he trobat per casa, m'ha fet il·lusió perquè l'he vist guixat. I he pensat, qui carambes guixa els llibres a casa a part d'allò, i veig que devia ser algun germà o el pare, amb algunes paraules que no en tenia tot plegat, no? I, bueno, en aquest sentit, em fa especial il·lusió, també, perquè és un autor que he descobert de gran, diguéssim, i que després, casualment, amb les novel·les que he anat publicant, es diu, doncs, que el meu estil, si és que en tinc algú, no, aquesta veu que en diuen dels escriptors, doncs, que fa pensar molt en Pere Calders, no? I aquest enrariment de l'entorn que a mi em recorda, llegint Calders, i també em va passar llegint a tu, em recorda La dimensió desconeguda, que és una sèrie amb la qual molts hem crescut, no? I que també té aquest punt fantàstic de la irrupció d'un element sobrenatural enmig de la quotidianitat. Sí, és aquest punt de posar en guàrdia el lector, no? És a dir, en guàrdia, et reto, no? Comença el joc, tot és estrany, tot és fantàstic. Tant ho és tot que fins i tot podria ser normal, no? I que els habitants, en aquest sentit de la primera novel·la, és tot tan estrany i es comporten de maneres moral, usual i convencionalment tan poc habituals que és la normalitat per a ells, no? Clar, això que la història aquesta de la narrativa fantàstica, si més no, les eines que fa servir la narrativa del fantàstic, tu creus que ens ajuda a descriure potser això que acabes de dir, no? Més mala bava, potser, la realitat. Sí, sí. Jo crec que et fan somriure. Les generacions espontànies, m'agradaria dir que no és un llibre d'humor, no és un llibre fet perquè la gent rigui. De fet, no sé per què l'he fet, no? Mai saps ben bé per què fas amb la finalitat. Simplement escrius, tens ganes de dir una cosa, el fil conductor de la situació de la nostra generació i de les que van més enllà, doncs, hi és, evidentment, però es vol fer, a través d'aquesta ironia, el que volia fer era reflexió, no? Jo soc periodista, però vaig estudiar filosofia i tinc aquesta mania, no?, d'intentar explicar
a través d'una història senzilla o que es podia fins i tot considerar planera, no? Tot i que és ràpida en aquest sentit, no? Doncs intentar fer pensar, no? O que si estàs rient, que et faci mal després aquell somriure, no? Un somriure amb espines, que en diuen, que deixa el regust d'aquest tipus d'escriptura, no? Aquí, l'altre dia pensava també en Antaviana, una de les primeres escenes amb un bojo molt jove, anava d'això, d'un conte de Calders. Me'n vaig una mica en Calders, eh? I tant, i tant. Que hi havia un tio molt ric que es troba una mà en el seu jardí, no? Per exemple, ningú sap d'on ha vingut aquesta mà, i com que no ho sap, doncs que fa una cosa ben normal, fos un anunci a la ràdio o al diari, ara no recordo ben bé què fa. I li van apareixent a casa gent que diu que ha perdut alguna cosa al seu jardí. Ell diu, posa un auxiliari dient, hi ha una cosa molt important que s'ha perdut al meu jardí, qui l'hagi perdut que vingui a buscar-lo, no? I a través d'aquesta excusa argumental, doncs, es desenvolupa tot un conte llarg, no? Dels personatges que van arribant i que van explicant el que han perdut i el que els hi falta, i que no mai és aquella mà, no? Mai és aquella mà. I et veus fent, com dir-ho, una descripció realista, o fins i tot hiperrealista, del teu entorn? O quan un s'instal·la en aquesta manera d'enfocar i de veure i d'escriure el món, sobretot, és difícil sortir d'allà? Saps que no ho sé? No sé si mai en seré capaç. El que sí que sé és que la gent no canvia, no sé. I jo tinc molt poca pretensió de veritat, no? Sí que el que vull transmetre amb el que escric és que allò és autèntic, és el que sento, que és el que percebo. I el que puc aportar és una mirada diferent, una mirada potser fresca, potser sorprenent en aquest sentit, com quan estava aquí a la plaça esperant-vos i de cop he mirat en l'aire i he vist un tio allà que corria les cortines perquè s'estava quiet, no? És això, puc haver fet una descripció de la plaça acurada i de cop surt un element estrany, no? Vols dir que els provoques tu, ja? Quan un dia vam amb aquestes ulleres pel sí, món... Sí, jo crec que sí, eh? De tot n'acabes fent una història. De tot n'acabes fent una història i a vegades quan enraones amb gent que no coneixes massa es pensa que els estàs prenent el pèl contínuament, no? Però no, vull dir, és la meva manera de veure les coses, de comunicar, no? I a casa sempre ho he fet, des de petita, i ara continuem així, no? Per això em dic que les persones no canvien. Calders, Perucho, tota aquesta gent que donaven això, jo crec que en el fons eren molt nens, uns nens crescuts, però que tenien ganes de donar guerra a la realitat, no? Vaig fer comprar una gerra de vidre per tal de posar la mà en el poal. I tan aviat com l'humor m'ho va permetre, vaig fer redactar el següent anunci. Algú ha perdut una cosa molt important en un jardí de casa bona. El qui acrediti de ser-ne propietari, que es presenti en bona forma i li serà donada satisfacció.